Bona tarda, ara em posaré la mascareta. Bona tarda, benvingudes i benvinguts. Aquest nou cicle contemporani a ciència està organitzat per la Càtedra Lluís Santaló d'Aplicacions de la Matemàtica i per la Casa de Cultura de Girona. En aquesta ocasió, el títol genèric del cicle és Quatre visions del futur. I bé, la idea és que tots nosaltres, l'ésser humà en general, és curiós per naturalesa i és natural que ens fem preguntes sobre el futur. Futur personal, futur de l'espècie, futur en general, a curt, mitjà i llarg termini. Llavors, hem seleccionat quatre d'aquestes possibles preguntes que tenen interès a nivell científic. En podríem haver triat d'altres. Les quatre es podrien dir, són aquestes. Com ens afectarà el canvi climàtic, que és el que ens ocupa avui? Hi ha vida a l'univers més enllà del nostre planeta? Recentment s'han produït notícies en aquest sentit, molt interessants. Com canviarà la nostra societat la irrupció inevitable de la intel·ligència artificial i els robots? I és probable que patim una futura pandèmia tan o més nociva que la del Covid? Aquesta potser ara està molt candent. Són quatre preguntes, n'hi podria haver d'altres relacionades amb la genètica, l'avenç de la medicina, etc. Però o els hem tractat en alguna ocasió o les tractarem en un futur, en successives conferències. Llavors, sapigueu que aquestes conferències es graven i a posteriori pengem els vídeos al web de la càtedra. Busqueu el navegador Càtedra Lluís Santaló, hi ha un apartat que diu conferències, si cliqueu allà surten les conferències, la majoria de conferències que hem anat fent els últims 7-8 anys, que n'hi ha d'interessantíssimes, de molt guapes, estan totes penjades allà els vídeos i es poden visualitzar. Doncs aquests també quedaran gravats i penjats a la web. Bé, avui tenim nosaltres en Josep Calbó, és doctor en ciències, és professor titular de la Universitat de Girona, Departament de Física. La seva recerca està centrada en la interacció de la radiació solar i també terrestre amb aerosols atmosfèrics i amb els núvols. Ha fet estades de recerca a l'MIT dels Estats Units i altres institucions també dels Estats Units i també de Rússia, Nova Zelanda, Austràlia, etc. És membre del Consell... No, és el president del... No? De què? Del Consell Assessor del Servei Meteorològic de Catalunya, sí. I és membre del grup d'experts en canvi climàtic de Catalunya. Llavors ens parlarà del canvi climàtic i la conferència es titula Nous temps, nou clima. Llavors, Josep, moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Fa 4 anys va venir i va fer una conferència excel·lent i per tant estic segur que avui també serà molt interessant. Gràcies. Molt bé. Gràcies, David. Això de dir que 4 anys vaig fer una conferència excel·lent és posar-me molta pressió. Posar-me molta pressió perquè fa 4 anys estava més entrenat. Ara ho deia a l'entrar, que fa 7 mesos que no parlo en públic. Una cosa que per un professor universitari és molt estranya, no? Perquè un professor universitari constantment parlem en públic, no? Un públic real, un públic que es pot tocar. Quasi tocar per la distància, però bueno, a les classes, a més per fer conferències, a més en actes institucionals. Doncs ara, m'he donat compte de que és la primera vegada després del 13 de març que torno a estar en una sala amb persones reals, 20, 25, 30 persones reals fent una xerrada. Per tant, estic menys entrenat, per tant, potser, no sé, intentaré que sigui interessant, però ja ho veurem. També li donar les gràcies a en David perquè em tornés a convidar a fer una xerrada sobre el clima, que és un tema que evidentment m'interessa molt, i amb aquesta visió de futur, evidentment, no? En un marc d'un cicle que parla del futur, no? I per tant, lògicament, doncs, cap on va el clima del futur, i la visió científica, no? Perquè evidentment no és una visió d'un visionari, no faig servir una bola de cristall, no fem servir una bola de cristall per saber el clima del futur, sinó que ens basem, per parlar del clima del futur, ens basem en el coneixement del sistema climàtic, de com funciona el sistema climàtic. No? Bueno, vaig titular la xerrada d'aquesta manera, Nous temps, nou clima, perquè s'encaixava amb el cicle, no? Visions de futur, futur, evidentment, és una paraula que té a veure amb el temps cronològic, no? I amb aquest doble sentit de la paraula temps, no? Perquè en català, temps vol dir dues coses, no? Temps es refereix al temps cronològic, al temps de rellotge, però també al temps atmosfèric, al temps meteorològic, no? Quan parlem de quin temps fa, ens referim al temps atmosfèric, meteorològic, quan parlem de quina hora és o a quin temps ha passat d'alguna cosa, doncs referim al temps cronològic. I per tant, una mica jugant, no? Amb això.
Però bàsicament la idea és això, és donar una visió d'alguna manera de quin pot ser el clima futur d'aquí uns anys en base, evidentment, a un suport científic, diguéssim, no? De com funciona el sistema climàtic. Una mica l'esquema o l'índex serà aquest, molt ràpidament. Sembla que hi hagi molts punts, però els tres o quatre primers els passarem molt ràpid i ens entretenirem més en els tres o quatre del final, diguéssim, no? Primer, una mica de comentari més sobre això, sobre la connexió que hi ha entre temps meteorològic, temps cronològic i clima, que és el que ens interessa. Després parlar de diferents variables o diferents maneres de descriure, diguéssim, el clima o una mica la història, entendre que el futur del clima serà el que serà, però que venim també d'una història d'un clima també molt canviant, podríem dir. I aleshores, per què hi ha un canvi climàtic contemporani, què en sabem del sistema climàtic i ara sí, després, a partir d'aquest coneixement del sistema climàtic, què pensem, què preveiem els científics que pot passar. Si tinc temps, acabaré amb un comentari final sobre el concepte d'emergència climàtica, que és un concepte bastant recent. Es parla de canvi climàtic i s'ha parlat també de crisi climàtica i ara darrerament, els últims, jo diria que últim any o dos anys, es parlava molt d'emergència climàtica. De fet, abans que vingués la crisi de la Covid, era un dels temes més sobre la taula, l'emergència climàtica, el canvi climàtic, l'emergència climàtica estava sobre la taula. A finals de gener, vam tenir el temporal Glòria, tothom va connectar el Glòria amb l'emergència climàtica i tot això, diguéssim, no? Per tant, primer comentari inicial per intentar establir, quan parlem de clima, de què estem parlant, no? I vull, diguéssim, deixar clar, suposo que la majoria ho teniu clar, diguéssim, no? Però la diferència que hi ha entre clima i temps, entre clima i temps meteorològics, entre clima i meteorologia. Són conceptes molt propers, però diferents. I per tant, quan parlem de canvi climàtic, parlem de canvi del clima, que no s'ha de confondre amb el canvi del temps, el canvi del temps meteorològic. Avui, el dia d'avui, avui mateix, hem tingut un canvi de temps meteorològic. Aquest matí feia sol, estava ben serè, ara la tarda s'ha posat núvols i s'ha de ploure. Això és un canvi del temps meteorològic, un canvi de la situació meteorològica i no és un canvi del clima, és un canvi del temps. Aleshores, jo ho dic d'alguna manera que acostumo a dir, us acostumo a dir, només jo, és que el temps és el que percebem, el que els podem percebre. Nosaltres notem que un dia hi ha una tempesta, la veiem, la notem, ens mullem si estem a l'aire lliure, un dia fa més fred, un altre dia fa més calor, un dia fa vent, el temps, la meteorologia es percep, la podem percebre. Mentre que el clima, no. El clima directament els humans no el percebem, perquè el clima, per definició de clima, és, diguéssim, l'estat mitjà o l'estat característic del temps, de la meteorologia, durant molt de temps cronològic. I aquí hi ha un joc de paraules complicat. O sigui, a vegades, dir-ho curt, és el clima és l'estadística temporal del temps meteorològic. Llavors, aquí hi ha una mica de lío de temps, però es podria dir així. I, per tant, el clima, d'alguna forma, no es percep, perquè el clima no és el d'avui, no és el de demà, no és el d'ahir, és un concepte bastant abstracte que abasta això, abasta observar, mesurar, notar, si voleu, notar el temps meteorològic durant molt de temps cronològic i fer-ne una visió genèrica. Aleshores, per què el clima és tan important? Perquè el clima és molt important, potser no el notem en el dia a dia, no el percebem directament, però evidentment és el que configura, per exemple, el nostre paisatge. El notem indirectament. Quan comparem dos paisatges diferents, com aquests dos, els dos són paisatges de Catalunya, dos llocs de Catalunya, de seguida jo crec que tothom pensa que aquests dos paisatges són tan diferents perquè el clima d'aquí i el clima d'aquí és diferent. Aquest paisatge no és verd perquè hagi plogut el dia abans. Aquest paisatge no és marronós perquè faci tres dies o una setmana o un mes que no plou, no. Aquest paisatge és verd perquè és d'una regió, és d'una comarca, és d'un lloc on el clima és més fresc i més humit. I quan dic el clima vull dir això. Al llarg dels anys, en aquell lloc que està tan verd, hi plou de mitjana anual molt més del que hi plou aquí. Això és segur, si no, no seria aquest paisatge tan diferent. Perdoneu. Per tant, el clima es manifesta o es nota en, per exemple, el paisatge. I, evidentment, en tot el que això implica, perquè diferents paisatges, de fet, vol dir diferents ecosistemes, vol dir diferents conreus, segons el clima és, vol dir diferents activitats econòmiques, segons si hi ha més o menys aigua, hi ha més o menys neu, hi ha més o menys sol, el que sigui. I, per tant, el clima el patim o el gaudim
de moltes maneres, però no el percebim, no el percebem directament. I aquesta és el que volia comentar. Per tant, quan parlem de clima, parlem d'això que és difícil de percebre. I, de fet, aquesta mateixa situació que és difícil de percebre és el que fa que la preocupació pel clima, pel canvi climàtic, sigui una preocupació que la tenim en el rerefons, que hauria de ser molt important, perquè realment és un fenomen que ens hauria de preocupar, però que costa de posar al davant de les prioritats perquè no és del dia a dia. O sigui, no és una cosa que cada dia ens faci mal, diguéssim, no ens afecta cada dia, no és com la Covid, que, bueno, que si la pateixes tens uns dies que passes molt malament, o hi ha gent que fins i tot doncs, pateix de manera molt greu. No? No és com un temporal, el Glòria, que és un fenomen meteorològic, de dos dies o tres dies de durada, que es carrega infraestructures i també doncs, pot arribar a provocar algunes fatalitats, diguéssim. No? El clima va canviant o canvia, però és una cosa que costa molt de percebre i, per tant, també costa molt de donar-li prioritat. A nosaltres mateixos ens costa molt de donar-li prioritat, encara que sapiguem que ens pot generar un problema a mig llarg termini. Bé, en total, doncs, el que vull aclarir és que estem parlant de clima. Per tant, estem parlant de com pot ser el clima del futur i, per tant, podríem pensar com pot ser el paisatge del futur, com poden ser els conreus del futur, com poden ser l'economia del futur, com poden ser la distribució humana del futur amb un clima diferent de l'actual. Bé, aleshores, també per donar una mica de... Ja que estem en el marc d'un cicle de conferències organitzada per una càtedra de matemàtiques, en el fons, no? Doncs també donar-li un toc així amb l'estadística i això. Doncs, bueno, si el clima és l'estadística del temps, doncs, bueno, que veieu algunes gràfiques que el que m'interessa és... bueno, primer dir d'on són. Això són dades de l'estació meteorològica d'aquí de Girona, de la nostra mateixa universitat, dades de 20 anys de temperatura de precipitació... I bueno, és una distribució, no? tots els dies d'estiu d'aquests 20 anys comptats, no? Aquí, i pues, cada un d'aquestes barres vol dir pues, hi ha un 7% de dies que la temperatura està a 19 graus, no? Al llarg de tots aquests 20 anys. Un 8% que ha sigut de, i el que sigui, un 4% de 25, un 3% de 32, el que sigui. I això és la distribució, el mateix per l'hivern. I el mateix per la precipitació, per la pluja. Doncs, traient els dies que no plou, que serien molts més, els dies que no plou hi ha el 25% o molts, els dies que plou doncs, hi ha un 3,5% que plou 4 mil·límetres, un 2% que en plou 6, etc. I aquesta distribució que té aquesta forma. El que vull comentar amb això és donar molt d'èmfasi en què molt sovint el clima es descriu amb la mitjana. I, de fet, jo mateix d'aquí un moment em posaré a parlar de la temperatura mitjana de la Terra, de la temperatura mitjana de Catalunya, de la temperatura mitjana d'allò on sigui. No? La temperatura mitjana, o una mitjana, és un dels estadístics que descriu una variable, en aquest cas la temperatura o la precipitació. No? La precipitació mitjana anual a Catalunya o a Girona, doncs 560 mil·límetres. Això què vol dir? Vol dir que agafant aquests 21 anys de dades, doncs la precipitació mitjana és 560 mil·límetres, però un any va ploure 330 i un altre any va ploure 980. M'ho invento, però valors aquí. Per tant, la mitjana és el que és. I, a més, la mitjana, per exemple, mirem la precipitació. Aquesta mitjana és mitjana anual. En mitjana, a Girona, han caigut els últims 21 anys, o bueno, aquests 21 anys, 560 mil·límetres d'aigua. Si això ho distribuíssim pel dia, per dies, tocaria en mitjana 1,5 mil·límetres per dia. O sigui, si això ho repartíssim en 365 dies l'any, 1,5 mil·límetres per dia, que és molt poca pluja, 1,5 mil·límetres, és un ruixadet molt, molt curtet. Això, evidentment, dies que plou 1,5 mil·límetres n'hi ha molt pocs, perquè el que passa és que hi ha molts dies que no plou gens, hi ha alguns dies que plou més, que en plou 8, que en plou 10, que en plou 20, i dies que en plou 40, 50 o 60. Per tant, és tan important els valors mitjans, o és quasi igual o més important que els valors mitjans, els valors extrems. Els valors extrems, i que a més són els que potser més es manifesten després, es noten més, no? O tenen més impacte, podríem dir. No? En aquest sentit, bé, tant per la precipitació com per la pluja, aquests valors extrems, el que en diem una onada de calor o el que en diem una pluja molt intensa, tampoc és un valor, diguéssim, universal, no és universal, sinó que depèn del clima del lloc. Què vull dir amb això? Aquí a Catalunya, que un dia ploguin 15 mil·límetres no és extrem, és bastant habitual, bé, bastant habitual. Em sembla que sí relativament poques vegades, però que ploguin 15 o més mil·límetres, si ho féssim l'acumulat, no és res de l'altre món. Que caiguin 15 mil·límetres en un dia a alguns països del nord, doncs és bastant llarg, comença a ser un extrem, perquè allí plou molts dies, però plou molt poc. Del nord, vull dir, del nord d'Europa, del Regne Unit, etc. No? I, per tant, un extrem depèn del clima del lloc. No? Per tant, aquí podríem dir, per exemple, a Catalunya, es considera extrem, perdoneu,
es podria començar a considerar extrem doncs, a partir del percentil 95, és a dir, les coses que passen, ai, perdoneu, que passen només el 5% de les vegades, no? El 5% del temps, doncs puges de més de 22 mil·límetres al dia, no? O més extrem encara, o sigui, hi ha una puja molt intensa, allò que passa només un 1% de les vegades, no? 45 mil·límetres al dia. I amb la temperatura passa igual, eh? La temperatura mitjana, a l'estiu 23 graus, a l'hivern 7,8, que gairebé 8 graus, què és una onada de fred o què és una onada de calor? Bueno, evidentment una onada de fred o de calor a Girona és diferent que la definició d'una onada de fred o de calor a Moscou, us ho podeu imaginar, eh? o a Tamanrasset, vull dir, segur, perquè depèn de la distribució. No? Doncs, a vegades es defineixen les mitjanes, els extrems, les onades de calor es defineixen a vegades d'aquesta manera, no? També mirant doncs, aquestes cues, les cues de la distribució. Quantes vegades, o sigui, enumerem onada de calor quan és una cosa que és poc probable, quan passa només, quan és probable que passi només el 5% de les vegades o l'1% de les vegades, tant, aquestes cues. Això ho dic perquè aquestes cues són importants perquè són les que al final acaben, ja dic, tenint més impacte, tenint més impacte i després hi tornarem, al final de la conferència hi tornarem amb això, que quan parlem de canvi climàtic ens hem de fixar en el canvi de les mitjanes, però també ens hem de fixar en el canvi dels extrems, perquè són els que potser són els que van més, tenen més conseqüències, més efectes. Bé, el que deia de la història del clima, el clima, que ara parlem així, del clima, estem parlant aquí perquè està canviant el clima actualment, perquè hi ha un canvi climàtic contemporani, etc. Però el clima ha vingut canviant des de fa, bueno, des de sempre. El clima de la Terra no ha sigut mai estrictament constant, no ha sigut sempre el mateix, al revés, ha sigut molt variable. Aquesta gràfica donaria per parlar molta estona, tampoc no és l'objectiu, perquè és una gràfica bueno, on hi ha una escala temporal. Aquesta és l'escala de la temperatura mitjana de la Terra, o sigui, com ha anat canviant la temperatura mitjana de la Terra des de 500 milions d'anys enrere, 500 milions d'anys enrere, 100 milions d'anys enrere, 5 milions d'anys enrere, 1 milió d'anys enrere, perquè són mil milers, que ja són milers, etcètera. Vull dir que com la temperatura va canviant, ja veieu que, bueno, que ha tingut canvis, que hi ha hagut molts moments a la història de la Terra, que la temperatura ha sigut molt més alta que l'actual, si l'actual considerem que està per aquí, més o menys, no? aquest zero representa... No que estiguem a 0 graus, representa que és el nivell de referència, podríem dir, no? la situació actual, del clima actual, i quan dic actual vol dir doncs, la mitjana de la temperatura de l'any 1970 al 2010, per dir alguna cosa, 30-40 anys recents. Doncs, en el passat, estic parlant de fa 100 milions d'anys o fa 500 milions d'anys, la temperatura era molt més alta, la Terra estava molt més calenta, aquí o aquí, molt més calenta, 10, 12, 14 graus més calenta que ara. I en canvi, fa 20.000 anys, la Terra estava força més freda que ara, estava 4-5 graus més freda que ara. Va ser l'última glaciació, l'última glaciació. Per tant, només en 20.000 anys, en 20.000 anys la Terra ha tingut un canvi de temperatura bastant important, no? Fins a la situació actual. També és cert que ja porta uns 10.000 anys, o portàvem aproximadament uns 10.000 anys, aquests d'aquí, doncs amb una temperatura amb petites oscil·lacions, però bastant constant, bastant constant. I si mirem els últims 1.000 anys, que és aquesta ampliació d'aquí baix, aquesta ampliació, els últims 1.000 anys, diguéssim, des de l'any 1000 fins ara, pràcticament fins ara, doncs veiem això, que portàvem gairebé 1.000 anys, bueno, 10.000, però els últims 1.000 també, amb una temperatura bastant constant. Sí, amb petites fluctuacions, en algun moment una miqueta més fred, però bastant constant. I és en les últimes dècades que la temperatura comença a pujar altre cop o comença a pujar de forma molt ràpida. Molt ràpida. Per tant, quedem-nos amb la idea, la temperatura de la Terra ha sigut canviant, el clima de la Terra ha sigut canviant de forma, diguéssim, natural, de forma natural. Evidentment, aquí no hi havia humans que tinguessin cap impacte sobre el clima, ni aquí, ni aquí. I, bueno, i aquí ja començava a haver-hi algunes espècies neandertals i homo sapiens, per aquí, però en quantitats tan petites tampoc tenien cap impacte rellevant. No? Tots aquests canvis han sigut, diguéssim, naturals. Naturals. I en canvi, el problema que tenim ara, el problema entre cometes, és que la temperatura està canviant, cosa que podríem dir, bueno, si ha canviat sempre, per què ens hem de preocupar? Bueno, doncs està canviant i el problema que tenim, diguéssim, és que està canviant i pujant i augmentant i escalfant-se de manera molt ràpida, perquè aquesta corba és molt, molt dreta, o sigui, aquest creixement, aquest augment és molt ràpid, fixem-nos que amb aquesta gràfica el creixement és gairebé desnotaria, no? Perquè l'escala faria que sigui quasi bé vertical, no? Molt ràpid, és molt ràpid. Més a més, l'origen no és estrictament natural, l'origen és la nostra activitat humana. I tercer, bueno, hi som nosaltres per patir-ho, hi som els humans per patir aquest canvi climàtic. Vull dir, que el clima fa 50 milions d'anys fos més calent, no ens preocupava gaire perquè no hi érem, diguéssim. No? Que el clima ara canvi i escalfi la Terra ens preocupa, ens hauria de preocupar, perquè ens pot afectar a nosaltres mateixos. La Terra en conjunt, la Terra com a planeta, diguéssim, bueno,
tampoc li passarà massa res, eh? Si la temperatura puja 2, 3, 4 o 5 graus, canviaran els ecosistemes, no sé què, bueno, hi haurà canvis, però com a Terra en conjunt no li passarà res. El problema el poden tenir els humans i altres espècies, eh? Però els humans en particular. Per tant, diguéssim, el motiu de preocupar-nos pel canvi climàtic actual no és que sigui una cosa, un canvi climàtic, és una cosa mai vista, no? De canvis climàtics hi ha hagut a la història de la Terra i a la prehistòria sempre. I dic, és aquests tres ingredients, o almenys a mi se m'acuden aquests tres, que és molt ràpid, que és d'origen humà i que les conseqüències dolentes també ens poden repercutir nosaltres mateixos, no? A la societat humana. Bueno, aquesta és una ampliació, he anat fent ampliacions, no? De 500 milions d'anys a uns quants milers d'anys, i aquesta és l'ampliació, diguéssim, del canvi, o sigui, per comentar, diguéssim, l'evolució de la temperatura. Altre cop, temperatura, bueno, això és l'anomalia de temperatura, el canvi de temperatura mitjana de la Terra, i també vull tornar a fer el parèntesis aquell. Parlo només de temperatura mitjana de la Terra, parlar de temperatura mitjana de la Terra és una reducció, una simplificació molt important, perquè la Terra té temperatures molt diferents, al Pol Nord, al Pol Sud, als deserts, als oceans, als continents, però bueno, en conjunt tota la Terra, i agafant la temperatura mitjana, doncs l'evolució d'aquesta temperatura mitjana en l'últim segle, bueno, segle i mig, podem dir, 150 anys, doncs ha sigut aquesta, que bueno, comença amb unes petites fluctuacions, unes poques dècimes de grau, un petit refredament al 1900, un petit escalfament, els primers dècades del segle XX, no? 920, 930, 940, torna a estabilitzar-se uns quants anys, és que els 150, però a partir dels 60 i pico, 70, diguéssim, ja la tendència és clarament, és un ascens continu de la temperatura. I és aquest ascens tan rellevant, tan ràpid, amb 50 anys, la temperatura ha pujat un grau, que és molt, perquè insisteixo, fa un moment estava dient a la gràfica anterior, des de la glaciació última, que eren 4 o 5 graus per sota ara, fins ara, han passat 20.000 anys, o si voleu, 10.000 anys, 5 graus en 10.000 anys, ara hem anat un amb 50 anys, o sigui, són ordres de magnitud diferents de la rapidesa del canvi. Per tant, és un canvi realment ràpid, és un increment de temperatura realment molt ràpid i molt rellevant. Bueno, això també amb una altra gràfica una mica diferent, però que es manifesta això, no? Que també, per posar manifest i per reforçar la idea de que aquest canvi, més a més, aparentment cada cop és més ràpid. Si es fa un ajust lineal, una recta, una tendència, es mira la tendència del canvi, si es mira la tendència a 100 anys o 150 anys, la tendència és d'anar augmentant per un ritme de 0,04, o sigui, 4 centèsimes de grau per dècada. Si es mira els últims 100 anys, que és la línia blava, és 7 centèsimes per dècada. Si es mira la línia taronja, que són ja els últims 50 anys, la tendència ja és de 12 centèsimes, per tant, una dècima. I si es mira els últims 25 anys, que és la línia groga, ja són 17 centèsimes, gairebé dues dècimes. Per tant, la temperatura va augmentar. O sigui, la idea d'aquest gràfic, que és un gràfic una mica antic, és de l'any 2007, per tant, es podria actualitzar, però com que era, bueno, és un gràfic que està molt ben representat, diguéssim, i és molt visual, sota el meu... bueno, tinc la idea que és molt clar, doncs això, que l'augment de temperatura no només es va produint, sinó que cada cop és més ràpid, cada cop és més ràpid, de manera que, diguéssim, hi ha un augment de temperatura, hi ha un canvi climàtic que, a més, està accelerant, cada cop és més accelerat, més ràpid, podríem dir. Un augment de temperatura porta altres conseqüències, per exemple, una conseqüència bastant coneguda és l'augment del nivell del mar, l'augment del nivell del mar que es deriva de l'augment de temperatura. L'augment de temperatura, si la Terra s'escalfa en conjunt, doncs el mar també s'escalfa, almenys les capes més superficials del mar, els primers metres de fondària del mar, però, clar, si tu escalfes un volum d'aigua molt important, doncs aquest volum es dilata, i per tant, al dilatar-se, doncs, creix el seu volum, i com que pot créixer? Doncs cap a dalt, perquè per baix té el sol marí, doncs ha de créixer cap a dalt, per tant, puja el nivell del mar. I per tant, aquesta gràfica el que manifesta és que com a conseqüència de l'escalfament global de la Terra, doncs el nivell del mar també ha anat pujant, i aquí es parla, bueno, aquesta figura, doncs parla d'uns 15 centímetres en mitjana global, que ha pujat el nivell del mar els últims 100 anys aproximadament. Bueno, doncs canviant d'escala, fins ara tot això era per la Terra, aquest fenomen que passa a la Terra també passa, lògicament, també passa a Catalunya, perquè Catalunya forma part de la Terra i per tant no és diferent, i la gràfica aquesta de fet és molt semblant a la del conjunt de la Terra, si de cas una miqueta més exagerada, una miqueta més exagerada en el sentit que, bueno, es veu, que els anys, és des de 1950, que fins als anys 70 o així era bastant constant, la línia negra que és la mitjana, la tendència, diguéssim, mantenia bastant constant, fins i tot baixava una miqueta, i a partir dels 70 és quan comença a pujar clarament, a partir dels 70 va pujant clarament,
De fet, això fins i clarament els anys més calents són els últims, etc. Vull dir que ha portat un increment. De fet, a Catalunya, l'augment de temperatura entre els anys 70 i ara és gairebé un any, un grau i mig, una miqueta més, un grau i mig, un grau coma 6, més que la Terra. La Terra ha pujat la temperatura un grau aproximadament, a Catalunya un grau i mig. O sigui que, diguéssim, a Catalunya, i no és Catalunya, al Mediterrani, la zona on estem, s'escalfa més ràpid que el conjunt de la Terra. L'escalfament és més important que el conjunt de la Terra. Bueno, aleshores, com que el que ens interessa és el futur, ja ho he dit abans, no? per veure, per explicar, per intentar saber quin pot ser el futur clima, ho podríem fer de moltes maneres. Una seria, diguéssim, a ull, no? I això, la bola de vidre, ja, això es descarta. Una altra manera possible, perdoneu, i tiro enrere, una altra manera possible seria dir, bueno, extrapolem directament, no? Agafem aquesta recta i la tirem. No? Imaginem que segueix aquest canvi igual i aquí anem posant anys, per tant, doncs el 2050 que cauria aquí, aquesta recta, doncs, estaríem 3 graus més amunt. No? Extrapolar la recta cap amunt seria una manera de fer-ho. No? Bueno, això seria molt simple i, a més, sent un sistema tan complicat. No? Però bueno, hi ha prediccions, no aquestes, però hi ha prediccions de futur que es fan extrapolant, les tendències, hi ha una tendència, però s'extrapola, no? I això es fa a tots els àmbits, a l'economia, a molts àmbits de tendències temporals, extrapolar. El que passa és que extrapolar a un any o dos potser té sentit, extrapolar a 10, 20, 30 o 40 anys ja en té menys sentit quan hi ha tants factors jugant, no? Per tant, el que fem és intentar entendre el sistema climàtic, com funciona, per què canvia el clima, per què el clima és com és, per què canvia, i a partir d'aquesta comprensió, llavors ja podem entendre després cap on pot anar, perquè si entenem com funciona el clima, entenem els factors que el configuren, que l'afecten, que el defineixen, i aleshores buscarem quin factor d'aquests és el que està canviant i que provoca el canvi, no? I per tant podrem fer una previsió del canvi. Bueno, clar, el funcionament del sistema climàtic és força complicat, i, bueno, però el resumeixo, d'alguna forma el resumeixo en aquest esquema, que és un esquema que si algú, bueno, que jo mateix, com a científic, dic, bueno, té alguns defectes, però els dibuixos al final costa de fer-ho tot bé, diguéssim, no? Però bueno, és suficient per entendre-ho segurament, encara que té algun defecte, si fossin molt rigorosos. La idea és ben senzilla, la idea és la Terra té la temperatura que té, per tant, la Terra té el clima que té. Per què? Doncs perquè per una banda té una font d'energia, que és el Sol, i el Sol ens envia escalfor en forma de radiació, de llum solar, i aquest és el motor del clima de la Terra, diguéssim. L'entrada, l'input d'energia és l'energia que ens prové del Sol. I per altra banda, la Terra té un mecanisme de refredament. La Terra té un mecanisme de refredament que és l'emissió de radiació de la Terra cap a l'espai. La Terra, com un cos, com qualsevol cos, de fet, qualsevol cos que té una temperatura la que sigui, doncs emet radiació cap a fora per diguéssim, per refredar-se, per compensar l'entrada d'energia. Per tant, al fons, la Terra tenim, bàsicament tenim que li entra energia provinent del Sol i que la Terra doncs, envia energia en forma de radiació també cap a l'espai. Aquest és el mecanisme fonamental. I de fet, això val per la Terra, però val per qualsevol cos. O sigui, qualsevol... Aquesta aigua ara té una temperatura la que té, si està a 22 graus, és perquè està refredant-se perquè emet radiació, o si l'ambient estigués molt calent, s'estaria escalfant perquè està absorbint calor de l'entorn, etc. Per tant, sempre és una qüestió d'equilibris entre fluxos d'energia que entren i que surten, i a la Terra són aquests, bàsicament. El flux d'energia solar que entra, el flux d'energia terrestre, radiació terrestre, que s'escapa, o que envia cap a l'espai de la Terra. Bé, la cosa és una miqueta més complicada, una miqueta, però tampoc tant més. Per què? Perquè no tota l'energia que ve del Sol, no tota l'energia que ve del Sol escalfa la Terra. Per què? Perquè una part d'aquesta energia, senzillament, la Terra la reflecteix. La Terra no és... Una part de l'energia que prové del Sol és reflectida, reflectida sense ser absorbida, sense escalfar. Directament, la Terra la reflecteix cap a l'espai. Si mirem la Terra des de fora, bueno, no és una cosa gaire habitual, no? Però hem vist fotos fetes de satèl·lit, etc. No? Per tant, encara que no ho hem fet nosaltres directament, sí que hem volat, algunes vegades alguns haurem volat per sobre d'un núvol, no? I haurem vist que quan passem per sobre d'un núvol, el núvol enlluerna molt, enlluerna molt, és molt blanc vist des de sobre. Per què? Perquè reflecteix molta llum, no? I, evidentment, la Terra des de l'espai, des d'un satèl·lit, es veu la Terra amb els núvols, amb els oceans i tal, per tant, vol dir que reflecteix llum. Quan veiem una cosa és perquè reflecteix la llum. Per tant, la Terra reflecteix llum solar. Per tant, de tota l'energia que arriba del Sol, una part és reflectida, i aquesta part que és reflectida, com que és reflectida, no és absorbida, i com que no és absorbida, no escalfa la Terra. I per tant, quina part d'energia solar és reflectida és un factor molt important.
si la Terra fos molt blanca, per dir-ho així, si la Terra estigués coberta de núvols, com que reflectiria molta llum solar cap a l'espai, estaria més freda. Mentre que si no hi hagués núvols, i per tant només hi hagués els subcontinents, els oceans, i no hi hagués núvols, molta més llum seria absorbida, la Terra seria molt més calenta. Per tant, diguéssim, el color de la Terra influeix en el clima. Per què? Perquè influeix en quanta energia del Sol és reflectida i quanta és absorbida i, per tant, escalfa la Terra. I l'altra qüestió, l'altre detall, és que d'aquesta energia que la Terra mateixa emet, radia cap a l'espai, la radiació infraroja, la radiació terrestre que la Terra radia cap a l'espai, doncs d'aquesta energia tampoc tota s'escapa. Tampoc tota s'escapa perquè a l'atmosfera, doncs hi ha uns quants gasos, l'atmosfera és una barreja de gasos, doncs hi ha uns quants gasos que també es queden, diguéssim, o absorbeixen una part d'aquesta energia que altrament marxaria cap a l'espai. Si la Terra no hi hagués atmosfera, la Terra emetria energia cap a l'espai i estaria més freda perquè s'escaparia molt de més. Com que a la Terra hi ha atmosfera, aquesta atmosfera té uns gasos que absorbeixen una part d'aquesta energia i, per tant, la mantenen una mica més calenta. Aquest és el conegut com a efecte hivernacle. Diem que a l'atmosfera terrestre hi ha un fenomen que s'anomena efecte hivernacle perquè és la capacitat de l'atmosfera d'absorbir una part de la radiació que altrament s'escaparia cap a l'espai. Si no hi hagués aquest fenomen, la radiació s'escaparia cap a l'espai. Hi ha uns gasos a l'atmosfera que se'n queden una part d'aquesta radiació. Hi ha aquest efecte hivernacle. I és un efecte hivernacle per això, perquè com un hivernacle manté la Terra més calenta del que estaria. Bueno, aquest és el mateix esquema que me'l passo, perquè veig que vaig mirar just de temps, i és el mateix que abans, però més complicat, per tant no cal entrar-hi. Aquí també anirà molt ràpid, només per dir quins són aquests gasos. L'atmosfera, com he dit, té alguns gasos que absorbeixen la radiació terrestre i que fan aquest efecte hivernacle. Quins són aquests gasos? Doncs bàsicament són els que tenen per aquí aquests colors marrons. Per tant, perdoneu, bàsicament el vapor d'aigua, el diòxid de carboni, CO2, vapor d'aigua i diòxid de carboni, també el metà, també l'òxid nitrós, també l'ozó. Aquests són els gasos que diem que tenen efecte hivernacle. Fixeu-vos, us dic que aquests gasos no són els més abundants de l'atmosfera. Els gasos més abundants de l'atmosfera, però per una majoria aclaparadora, són el nitrogen i l'oxigen. L'atmosfera és gairebé un 80% de nitrogen, gairebé un 20% d'oxigen, i misèries, entre cometes, si permeteu la paraula, dels altres gasos, de vapor d'aigua, de diòxid de carboni, de metà, d'això n'hi ha poquíssim. Parts per milió, de vapor d'aigua una miqueta més. Per tant, els gasos que tenen efecte hivernacle, aquests gasos tan importants perquè fan que la Terra no estigui tan freda, podríem dir, perquè tenen aquest efecte hivernacle, perquè absorbeixen una part de la radiació, són gasos que a l'atmosfera hi són relativament escassos. Relativament escassos, el vapor d'aigua. N'hi ha bastant, però els altres n'hi ha tirant a molt poc, diòxid de carboni. Tot i que n'hi ha molt poc, tenen aquest efecte molt important, l'efecte hivernacle. Tan important és que, també fent quatre números, i aquí no cal tampoc anar molt al detall, però ja també m'agrada posar quatre números aquí, i més m'agrada posar-los perquè són quatre números que resulten d'un model. Com que després d'aquí un moment, de fet, em sembla que la següent diapositiva, o ara d'aixida, parlaré de models climàtics, models climàtics, doncs aquest és un primer model climàtic. Això, aquesta equació d'aquí, és un model climàtic molt senzill, però és un model en el sentit que és una reproducció teòrica, si vol dir-li, matemàtica, del sistema. El sistema, la gràfica anterior, era un model conceptual. Arribava energia per aquí, una part d'aquesta energia és reflectida, la Terra emet energia, una part és absorbida, conceptual. Aquell concepte de la gràfica anterior o del dibuix anterior posat amb números. Posat amb números, però aquí és, això és l'energia que ens prové del Sol, la radiació que ve del Sol, aquest símbol representa quanta llum ens ve del Sol, quanta energia ens ve del Sol. Aquesta d'aquí és quanta d'aquesta llum és reflectida cap a l'espai, quina part retornem cap a l'espai, quina part és reflectida, és aquesta d'aquí. I aquesta d'aquí és l'energia que la Terra emet cap a l'espai, la que la Terra emet, la radiació infraroja, la radiació terrestre. Per tant, això seria la fletxa que baixava, això seria la reflexió, i perdoneu, ja que estic aquí, ho tiro enrere, teníem la fletxa que baixa, S0, la que puja perquè està reflectida, la alfa per S0, i la que la Terra emet, sigma T a la quarta. I els detalls de per què poso aquestes lletres i això no val la pena que hi entrem. En tot cas, que veieu que cada terme de l'equació representa un d'aquests fluxos.
Bueno, i aleshores, això és un model, perquè és una representació matemàtica d'un sistema real. I això és el que és un model. Un model és una representació d'un sistema real, com és el sistema climàtic. Bueno, doncs aleshores podem fer números, perquè la quantitat d'energia que ens prové del Sol la sabem. La quantitat d'energia que és reflectida, aquesta alfa, també la podem saber, o la sabem, etc. I per tant, podem fer quatre números i podem deduir quina seria o quina és la temperatura de la Terra en diferents condicions. Jo aquí dic, he fet quatre simulacions, diguéssim. Amb aquest model tan senzill, amb aquesta fórmula, he fet quatre diferents situacions, simulacions. Quina seria la temperatura de la Terra si no tingués atmosfera? Si no tingués atmosfera. Per tant, com que no hi ha atmosfera, no hi ha núvols, perquè els núvols és un fenomen atmosfèric, i com que no hi ha atmosfera, no hi ha gasos d'efecte hivernacle. D'acord? Per tant, si no hi hagués núvols i no hi hagués efecte hivernacle, és a dir, si no hi hagués atmosfera, la Terra estaria a uns 0 graus. La temperatura mitjana de la Terra seria 0 graus. Per tant, bastant més freda del que està ara. Ara estem a mitjana uns 15 graus, 14-15 graus. Per tant, una Terra sense atmosfera estaria bastant més freda. Si a l'atmosfera, si hi hagués atmosfera, si a l'atmosfera hi hagués núvols, hi hagués núvols, però no hi hagués efecte hivernacle, és a dir, no hi hagués diòxid de carboni, no hi hagués metà, i el vapor estigués tot en forma de condensada, o sigui, l'aigua fos tota líquida en forma de núvol, tant si hi hagués núvols però no hi hagués efecte hivernacle, què passa? La temperatura encara seria molt més baixa, 18 sota 0. Per què? Perquè els núvols, he dit abans, que reflectien molta llum, per tant, la temperatura molt més baixa. Per tant, en una Terra, tal com la tenim ara, amb la Terra ara, avui en dia, amb el que el Sol brilla a aquesta època geològica, no?, amb la configuració igual de la Terra, la distància de Terra-Sol la mateixa, tot això igual, si li traiem l'efecte hivernacle, si de l'atmosfera eliminéssim l'efecte hivernacle, els gasos amb efecte hivernacle, la temperatura de la Terra serien menys 18 graus centígrads, bastant més freda que ara. Bueno, si li posem l'efecte hivernacle, ara sí, afegim l'efecte hivernacle, i això ho afegim posant aquí un factor, pels que, bueno, no sé quants de vosaltres llegiu bé una expressió matemàtica, però posant aquí un factor inferior a 1, per tant, reduïm la quantitat d'energia que se va cap a l'espai, posant una emissivitat que es diu un factor inferior a 1, 0,62, això representa que no tota l'energia de la Terra s'escapa a l'espai, una part és absorbida, aleshores la temperatura l'encertem, és la temperatura actual, uns 14-15 graus. 14-15 graus és la temperatura que tenim ara, perquè tenim un Sol que brilla el que brilla, tenim uns núvols que reflecteixen el que reflecteixen i tenim un efecte hivernacle, és a dir, uns gasos a l'atmosfera que es queden una part d'aquesta radiació que marxa. Què passaria si poséssim més gasos? Si poséssim més gasos a l'atmosfera, si tinguéssim més efecte hivernacle, si hi hagués més gasos amb efecte hivernacle, el que passa és que aquest número es redueix perquè s'escapa menys radiació cap a l'espai i si s'escapa menys radiació, la temperatura seria més alta. Per tant, ja veieu que en funció bàsicament de la composició de l'atmosfera, doncs la temperatura o el clima pot anar canviant. I de fet, aquella història climàtica, aquells canvis de temperatura al llarg de la història dels milions d'anys i dels centenars, la majoria s'expliquen per canvis a l'albedo, és a dir, a la reflexió de la llum solar, a l'emissivitat, és a dir, a la composició de l'atmosfera, més o menys efecte hivernacle, més o menys núvols, i també, és veritat, a la lluentor del Sol. El Sol, amb escales de milions d'anys, també canvia la seva lluentor, no amb escales de milers d'anys. Bé, per tant, què està passant ara? Estava dient fa un moment que la temperatura està augmentant, que hi ha un canvi climàtic d'origen antròpic, etcètera, que s'ha augmentat molt ràpid. Per què? Doncs perquè està augmentant molt ràpid la quantitat de gasos amb efecte hivernacle. L'atmosfera està augmentant molt ràpid el contingut de diòxid de carboni, que després d'estar 1.000 anys o 2.000 anys gairebé constant, va començar a pujar amb la revolució industrial i cada cop està pujant més ràpid. I de fet, aquesta gràfica tampoc té molts anys. Això és d'un informe del 2014, on els valors més alts estaven a 390, si l'hagués actualitzat fins avui ja estaríem a 411 o 412, per tant, per aquí dalt. Per tant, l'atmosfera cada cop hi ha més diòxid de carboni, més metà, més òxid nitrós, per tant, més gasos amb efecte hivernacle, més efecte hivernacle, més retenció de radiació, per tant, més escalfor retinguda, més augment de la temperatura. Per tant, ja hem entès quin és el sistema, o com funciona, diguéssim, el sistema climàtic. De forma molt simple, però hem fet els punts principals. I, per tant, ja tenim els ingredients per intentar projectar el clima cap al futur. I no projectar-lo amb una simple, diguéssim, extrapolació, sinó projectar-lo amb aquest coneixement. Sabem més o menys com funciona el clima i sabem també quin és el principal factor que l'està fent canviar a hores d'ara. El principal factor que l'està fent canviar és el contingut,
el contingut de gasos amb efecte hivernacle a l'atmosfera, i això no ho he dit, és veritat, i per què està augmentant el contingut de gasos amb efecte hivernacle a l'atmosfera? Està augmentant perquè l'activitat humana, els humans, tots plegats, la nostra activitat, la nostra vida, el nostre consum d'energia, el nostre transport, estem enviant, emetent, que es diu, aquests gasos a l'atmosfera. Per tant, el canvi climàtic contemporani és conseqüència de l'activitat humana, és un canvi antropogènic, perquè té l'origen en l'activitat humana, que fa augmentar el contingut de gasos a l'atmosfera. Bé, aleshores, dic, anem cap a futur. Cap a futur el que fem servir és fer servir models, fer servir models no tan simples com el de la transferència anterior, no només sola fórmula, models molt més complicats, amb milions d'equacions, bé, no, amb unes poques equacions, però que es resolen amb milions de cel·les, amb milions de volums de l'atmosfera, dels oceans, no hi entraré tampoc en detall, però el concepte és el mateix de la transferència anterior, és jugant amb el jugant, canviant algun dels paràmetres, veure quin és el clima del futur. Quin paràmetre canviem? Bàsicament, el paràmetre que podem canviar, o que té sentit de canviar, és quines seran les emissions, com els humans seguirem o no posant més gasos a l'atmosfera, més diòxid de carboni, més metà, etcètera. Per tant, el que en diem les emissions, i només vaig amb aquesta part d'aquí. A partir de les emissions, emissions antròpiques, a partir de quants gasos posem a l'atmosfera, acabem, i em passo els passos intermitjos, no venen a comentar ara, acabem fent una estimació de quin pot ser el clima del futur, perquè el clima del futur, aquell model que hem fet abans, depèn, bàsicament, de quins gasos anem posant a l'atmosfera. I per tant, ja dic, això és, aquest gràfic és molt complicat i m'ho dona per molt, però bàsicament és pensar que un model climàtic el que et permet és fer una estimació, una avaluació, una projecció de quin pot ser el clima d'aquí 10, 20, 30, 40, 100 anys o 300 anys, sempre que fem també una estimació de quines seran les emissions de gasos d'aquí 10, 20, 30, 40, 50 o 100 anys. I us podeu imaginar, suposo que, primer, això no ho sap ningú, que és quines seran les emissions els propers anys no les sap ningú, però les podem també fer amb una estimació a partir de l'economia, de la tecnologia, de la demografia, se fan diferents estimacions, i per tant, diferents estimacions porten diferents projeccions, i també és veritat que els models no són exactes i per tant sempre porten una, aquesta banda, o sigui, no donen un valor concret, sinó donen una banda de valors, donen una incertesa associada a aquesta estimació futura. És un futur que no es pot dir, jo no puc dir, ni jo ni ningú, pot dir el clima l'any 2050 serà tal que la temperatura mitjana de la Terra seran 15,83 graus. No. S'estima que l'any 2050 la temperatura de la Terra haurà pujat 1,5 o 2,5 graus, que algú pot pensar, home, és una banda molt ampla. Bé, doncs és el que es podem dir, perquè hi ha molta incertesa. Bé, aquests models, per cert, que són models, ja dic, molt complicats, si ens els creiem, si els fem servir per projectar aquí en el futur, és perquè els hem provat. Provem que els models funcionin. Un model en clima i en qualsevol cosa, ens el creiem i el fem servir quan el podem validar, quan el podem comprovar que funciona. Això s'ha fet i, per exemple, en aquesta gràfica es mostra això. Si la línia negra són les temperatures mesurades, perquè això és el segle XX, això és el segle passat, per tant, aquí hi ha observacions. La línia negra és com la temperatura ha anat canviant durant el segle XX, igual que la gràfica que hem vist al començament de la transparència, de la conferència, perdoneu, la línia vermella i la línia blava són simulacions amb un model climàtic. I veiem que el model, diguéssim, que segueix la línia blava, ho fa bastant malament, perquè no s'acosta a la línia negra, diguéssim. Aquí s'acosta, però aquí ho deixa de fer-ho bé, no? Mentre que el model que fa la línia vermella sí que reprodueix força bé, força bé, força bé el que ha anat passant. Per tant, el model de la línia vermella funciona bé. Bé, de fet, el model de la línia vermella, de fet, és el mateix model que la línia blava, diguéssim, matemàticament, són les mateixes equacions, l'únic que té, la línia vermella, té els inputs, les entrades ben posades. A la línia vermella hi hem posat les causes antròpiques. Hem posat l'augment de gasos amb efecte hivernacle provocats pels humans. Mentre que la línia blava és el mateix model, però sense tenir en compte aquest augment de gasos amb efecte hivernacle. Per tant, el model funciona si l'alimentem amb les dades correctes, amb els gasos que els humans anem posant. Bé, ara ja anem cap a futur. Quins gasos anirem posant a l'atmosfera? No ho sé. No ho sabem. No sabem quants gasos posarem a l'atmosfera d'aquí 10 anys, d'aquí 30. Com que no ho sabem, el que fem és treballar en el que en diem escenaris, diferents alternatives de futur, diguéssim. I, per exemple, aquí n'hi ha quatre, que es diuen RCP, tampoc no cal saber per què nom, el vermell, el blau, el groc, el blau i aquest blau més fosc, són quatre, diguéssim, visions de futur, encara amb el nom del cicle, doncs que algú, ja ho vol dir, algun científic, s'han dit, bueno, si les coses les seguim fent com les fem, perdoneu, si seguim fent les coses, vull dir, si seguim els humans creixent en població,
energia econòmica, amb ús de combustibles fòssils, en, bueno, fent les coses com les fem ara, diguéssim, de malament, parèntesis, doncs seguiríem aquesta línia vermella d'augment de les emissions. Mentre que si les comencem a corregir, bueno, les corregim molt aviat, ja comencem a reduir les emissions i, per tant, posem fre a les emissions de gasos d'efecte hivernacle, doncs hauria de ser aquesta línia blava fosca, i entremig, doncs, altres alternatives, la línia groga o la línia blava clara, que són si ens hi posem d'aquí 20 anys o si ens hi posem d'aquí 50 anys. No? O sigui, bueno, molt simple, però són diferents alternatives de futur, en funció de com ens comportem, diguéssim, els humans en conjunt, d'ara endavant, diguéssim. No? Això són diferents escenaris. Evidentment, la gent parla d'escenari, diguéssim, més pessimista, a vegades es diu, no? O més extrem, i l'escenari més optimista, doncs, aquest blau, perquè és el que més aviat redueix les emissions i, per tant, més aviat limita el canvi o l'augment de temperatura. Bueno, amb aquests diferents escenaris es posa en el model i el model dona diferents evolucions de la temperatura. I, doncs, això, amb l'escenari més pessimista, doncs, la temperatura va pujant, que és aquesta línia vermella, a final de segle, això és per tot el globus, a final de segle doncs, seria al voltant d'entre 3 i 5 graus més alta que ara, i al final de 200 anys i 300 anys, bueno, això aquí ja està lluny, tan enllà que no val la pena comentar-ho. No? Però en tot cas, si ens mirem aquí al 2100, a finals de segle, doncs si seguim l'escenari blau, el més optimista, el que redueix les emissions, la temperatura s'estabilitza molt aviat, s'estabilitza abans del 2050, cap al 2040, i ja es manté constant amb un augment de només un grau respecte un grau més respecte a ara, diguéssim, respecte a l'any 2000. Mentre que si seguim l'escenari taronja, doncs se'l pujaria cap a 2 graus i si seguim el vermell, cap a 4 graus, diguéssim. No? Per tant, la temperatura pujarà més o menys en el futur en funció de si seguim un escenari més o menys intensiu en emissions. Bueno, una mica més de detall dos dels escenaris, perquè ho veiem ampliat, perquè no es veia gaire bé, o sigui, és al llarg del segle XXI, doncs això, com realment seguir dos escenaris diferents, dos comportaments diferents de la humanitat pel que fa a les emissions de gasos amb efecte hivernacle pot portar a augments relativament moderats, aquest d'aquí que seria, com dic, un grau més de l'actual, o quatre o més graus més dels actuals. Ja puc començar a dir ara aquí que suposo que recordeu fa uns quants anys, no gaires, els acords de París per limitar els efectes del canvi climàtic, no? Que, diguéssim, la ONU, per tant, la humanitat, entre cometes, els representants van decidir que si aconseguíem limitar aquest augment per sota d'un grau i mig, bueno, ens en podíem sortir com a societat relativament bé, no? Mentre que si superàvem aquest grau i mig, tindríem problemes realment greus al conjunt de la humanitat. Doncs ja veieu que, bueno, que aquest escenari, el del blau, seria per sota dels acords de París, en canvi el vermell seria molt per sobre dels acords de París. De fet, aquesta gràfica, si us heu anat fixant, bueno, sempre poso la font aquesta, per exemple, és del 2014, de l'informe que es diu el cinquè informe d'avaluació del canvi climàtic de l'IPCC, que és un organisme de les Nacions Unides, 2014. I aquí tinc una gràfica molt recent, de fet està publicada aquest mateix any, l'any 2020, perquè s'està preparant el sisè informe, això és el cinquè informe de l'any 2013-14, s'està preparant el sisè informe. I una notícia que ha començat a sortir, almenys en els entorns científics, és que els models que estan utilitzant ara, o sigui, els models teòricament més bons, més evolucionats, amb més detall, amb més coneixement científic cada cop, estan donant augments encara una miqueta més alts. La banda és ampla, si mireu aquesta columna taronja, però fixeu-vos que la columna taronja té uns quants models, o té un més amunt. Per tant, semblaria que el que s'està dient és que les simulacions anteriors de fa 6 anys o fa 8 anys potser s'havia subestimat, s'havia sigut, imagineu-vos, en moments de 4 graus, una mica optimista, no? I que ara semblaria que potser encara l'escalfament serà encara més important del que s'havia dit anteriorment. Hi ha dubtes, hi ha debat, però bueno, s'està parlant d'això. Bueno, el clima no només és la temperatura, és molt important també la precipitació, l'aigua, la pluja, diguéssim, la precipitació és molt important també per definir el clima. Fixeu-vos en la primera diapositiva que he posat, no? Aquells paisatges eren diferents per la temperatura i per la precipitació, i per altres coses, però bàsicament per aquelles dues. No? La precipitació, la pluja, com es pot comportar la pluja en el futur? I encara estem parlant d'escala global, després, si em deixeu 5 minuts, mirarem a escala de Catalunya. A escala global, la precipitació augmentarà en el conjunt de la Terra, i plourà més. I aquesta gràfica indica això, que quan va pujar la temperatura de la Terra, i plou més, va augmentant la precipitació en el conjunt de la Terra. I això és una cosa molt senzilla d'explicar físicament, perquè a més temperatura, l'aire pot contenir més vapor d'aigua, s'evapora més aigua, hi ha més vapor d'aigua al final acaba condensant. O sigui, és un cicle de l'aigua més intens. El cicle de l'aigua d'evaporació, condensació, precipitació és més intens. I com que és més intens, hi ha més precipitació. A escala global. El problema és que
aquest augment a escala global no està repartit de forma homogènia, com tampoc ho està la temperatura. L'augment de temperatura d'un grau, de dos, de quatre o de sis, el que sigui, en el futur, tampoc serà homogènic, no augmentarà la temperatura igual a tot arreu. Aquest és un mapa que mostra una miqueta les desigualtats que hi haurà. La temperatura augmentarà tot arreu, però augmentarà molt més a l'hemisferi nord, molt més, sobretot a les parts més fredes de l'hemisferi nord. Curiosament, on pujarà més la temperatura és a l'Àrtic i als països que envolten el cercle polar àrtic. Si la temperatura mitjana de la Terra ja ara ha pujat, com dit abans, un grau, un i poc graus, a l'Àrtic ja ha pujat 2, 3 o 3,5 graus a alguns llocs. I si puja a la Terra en total 3 graus, a l'Àrtic s'esperen augments de 10 o 12 graus. Per tant, l'augment de temperatura és un factor 2-3 a l'Àrtic respecte a la mitjana de la Terra. En canvi, als oceans és una mica inferior que la mitjana. I per la precipitació també, no? Encara que globalment la precipitació augmenta, no augmenta tot arreu. Augmenta en molts llocs, són llocs que estan en verd, en blau, són llocs on augmenta la precipitació, però en canvi hi ha llocs que disminueix. Encara que globalment augmenta, no es reparteix uniformement, com moltes altres coses, i doncs aquí la precipitació, curiosament, a la Mediterrani, fixeu-vos que aquests colors marrons, que vol dir que a la Mediterrani s'espera que la precipitació disminueixi. O sigui, plourà més doncs a l'Antàrtida, també a l'Àrtic, també al Pacífic, perdoneu. I en altres llocs, fins i tot a la zona de l'Índia, de la Xina, sembla que pot ser que plogui més, això són projeccions. Però, en canvi, al Mediterrani i a Austràlia, sobretot a les zones de clima mediterrani, fixeu-vos, clima mediterrani aquí, a Xile, a Califòrnia, Sud-àfrica, Austràlia i al Mediterrani. Les zones de clima mediterrani són les zones que sembla que la precipitació pot ser que disminueixi. Bé, el que us he promès, una mica de Catalunya, al voltant de Catalunya. Bé, aquestes són unes projeccions que també ja tenen una mica de temps. Vull dir, estan fetes a partir de models, estan publicades el 2016, i per tant, en models que van donar els resultats el 14 i el 15, o més enllà, i per Catalunya, això ja som per Catalunya, doncs la temperatura també, clarament un augment, des del 2000 fins al 2000, això va fins al 2050, doncs com la temperatura, en principi, es projecta que la temperatura anirà pujant, de forma que aquí dèiem que estimàvem un grau i mig, l'augment de temperatura pel 2050, un grau i mig respecte a la del 2000, aproximadament, amb aquesta banda d'incertesa, i la precipitació va baixant una miqueta, però, diguéssim, estadísticament no és significatiu perquè la banda d'incertesa també agafa, diguéssim, la hipòtesi zero, la hipòtesi de no canvi. Per tant, això és un canvi significatiu. Per Catalunya s'espera un augment de temperatura i, per tant, això es pot dir que és segur, virtualment segur, perquè estadísticament tots els models ho mostren, i mentre que la precipitació s'espera una disminució, però amb més incertesa i, per tant, no ho podem afirmar amb la mateixa contundència. Com dic, això és de fa 4 o 5 anys, però ahir, quan dic ahir vol dir ahir, es va presentar, el Servei Meteorològic de Catalunya, SMC, va presentar unes noves projeccions. El Servei Meteorològic de Catalunya és el servei oficial del govern de Catalunya per qüestions meteorològiques i climàtiques, i actualitzat, que han fet unes noves projeccions climàtiques, i tal com les van presentar ahir, vaig passar-me el PDF i vaig copiar i enganxar les figures. I per tant, veieu que les figures, diguéssim, tan maques no són, perquè estan pensades per un llibret i no per posar una projecció, potser no veieu els números, però bueno, ja us ho dic, això és la temperatura, això és la precipitació. I de fet és molt semblant al que heu vist abans. Amb aquestes noves projeccions, encara que són més noves, més actualitzades, confirmen la mateixa, la temperatura anirà augmentant, i pel 2050, doncs el canvi és una miqueta més, 2 graus aquests. Aquí estan dient uns 2 graus. Abans, la gràfica d'abans era 1,5. Bé, doncs d'aquí a 30 anys la temperatura de la Terra serà doncs 1,5 o 2 graus més alta del que era l'any 2000, en mitjana, de la Terra, de Catalunya. I la precipitació mateixa. La precipitació també té una tendència a baixar, però també molt més incerta, amb moltes més oscil·lacions, i també agafa el zero. Per tant, la precipitació, sempre diem, a Catalunya la precipitació sembla que disminuirà, els indicadors, els models ja ho mostren, però no ho podem afirmar amb certesa, diguéssim, estadística. Com dic, tot això és d'ahir, aquestes que poso aquí són tal com ha sortit ahir. La gràcia d'aquestes noves projeccions que van publicar ahir és que tenen molta resolució espacial. És a dir, són aquí, i aquests mapes, com veieu, tenen molt de detall, tenen molt de detall i distingeixen el que pot passar a l'Alta Ribagorça o al Pallars o a l'Aran del que va passar al Barcelonès o al Gironès. Hi ha molta resolució. De fet, els píxels aquí no es veuen, però són píxels d'un quilòmetre. Per tant, tenen molta resolució especial aquests mapes, i és la gran novetat d'aquestes prediccions o aquestes projeccions que van sortir ahir. Més que la mitjana, que més o menys és el mateix, aquesta resolució té interès. Bé, per temperatura, totes són colors vermells, per tant, augments de temperatura, i aquí el que es veu potser és que
la projecció ens diuen que on pujarà més la temperatura semblaria que és precisament al Pirineu Central. Al Pirineu Central és on hi hauria els vermells més intensos, per tant, els augments més importants de temperatura, bueno, i en aquesta part d'aquí també de la Catalunya occidental. I per la precipitació són colors grocs, per tant, disminucions petites d'un 5-10%, i bueno, bastant generalitzades, però potser un cert color més intens, més marronós, en aquesta zona d'aquí, o també per aquí dalt hi ha uns colors una miqueta més intensos, disminucions una miqueta més importants, disminucions una miqueta més importants. El que deia dels extrems, vaig molt just de temps i bueno, m'orienta una miqueta, però aquestes gràfiques, imagineu-vos que aquesta línia gris, aquesta línia gris, la que està més centrada, diguéssim, és... Imagineu-vos la distribució de temperatura que abans s'ha posat al començament, la de Girona, diguéssim. No? Quan parlem d'un canvi del clima, parlem de que pot ser que canviï la mitjana, i per tant hi ha una mitjana desplaçada. No? Per tant, pot passar que el clima canviï senzillament dient bueno, doncs augmenta la temperatura, i tota la gràfica, tota la distribució, doncs, es desplaça a una temperatura més alta. No? Però també pot ser, no només que canviï la mitjana, sinó que canviï la forma de la corba, de la forma de la distribució, que canviï la variabilitat. No? I això és el que volen mostrar aquests gràfics. És a dir, que quan fem projeccions climàtiques, ens preocupem de si la mitjana no ens augmenta, però si també, per exemple, augmenta la variabilitat. Per tant, si també hi haurà més o menys fenòmens extrems, en funció de com sigui el canvi de la distribució, el canvi de la forma. Per tant, és tan important, i als models climàtics se'ls demana no només que ens diguin si hi haurà un canvi de la temperatura mitjana o hi haurà un canvi de la precipitació mitjana, sinó també si hi haurà canvis de fenòmens extrems, d'aquests extrems que... Són situacions que es produeixen poques vegades, però que són les que són més, tenen més impacte. Una onada de calor doncs, té problemes amb els conreus, amb les persones, el que sigui. No? Una onada de fred, el mateix, una gran temporal com el Glòria, doncs, el que sigui. No? Però els fenòmens extrems són els que tenen més impacte i, per tant, ens interessa posar tanta atenció a les mitjanes com el que passa als extrems. I en aquest sentit, també en aquestes simulacions que van sortir ahir publicades, hi havia diversos gràfics de fenòmens, bueno, diguem-ne extrems, de fenòmens una mica particulars, per exemple, no? Què pot passar amb el que s'anomenen dies de calor, de calor alta? No? Dies que es defineixen com aquells dies en què la temperatura màxima és més de 30 graus. Temperatures màximes més de 30 graus. Bueno, evidentment, de dies amb temperatura de més de 30 graus en tenim. Amb el clima actual en tenim, en tenim diversos. Aquí a Girona, per no parlar dels que tenien a Lleida. No? Bueno, com augmentarà els dies amb temperatures de més de 30 graus en el clima futur? No? Doncs, bueno, per exemple, això és aquesta figura d'aquí. Aquesta figura d'aquí és... Ja sé que no veieu els números, però us ho dic jo. Aquest color marró, diu que en aquesta zona, de la Catalunya central occidental, diguéssim, no? La Noguera, el Pla d'Urgell, Urgell, Segarra, tot això, hi haurà 40-50 dies més dels que hi ha ara en temperatures de més de 30 graus de màxima. No? Per tant, si ara en un estiu tenen, no ho sé quants en tenen, però igual tenen 30 dies, un mes de temperatures més altes de 30 graus. Doncs tindran 50 dies més, tindran 3 mesos de temperatures de més de 30 graus. En canvi, en el Pirineu, l'augment, ara n'hi ha molt pocs, de dies de més de 30 graus de màxima, n'hi ha, però n'hi ha pocs, hi haurà doncs, 5-10 més. Això augmentarà menys, aquest extrem augmentarà menys. I aquí són altres extrems, però aquest aquí són dies de glaçada. Quants dies de glaçada hi haurà en el futur? Doncs aquests colors marrons que afecten el Pirineu, també és lògic que estigui allà perquè ara hi ha més dies de glaçada, doncs hi haurà, aquí estem parlant de 40-50 menys. Si ara en aquests llocs del Pirineu tenen, no sé, 3 mesos de glaçades, vull dir que a la mínima de la nit arriba sota zero, 3 mesos o 4, els que siguin, 120 dies, 130 dies, però sota zero, doncs en tindran 40-50 menys de glaçada. Per tant, glaçarà només 2 mesos i mig, en lloc de 5 mesos. Bueno, per dir-ho així, és molt a l'engròs. Això té conseqüències, bueno, això al Pirineu té conseqüències, suposo que us ho heu d'imaginar, amb una activitat econòmica important, que és l'esquí, evidentment, si no glaça no es pot fer neu, i la neu que cau de forma natural es desfà molt més ràpid, per tant, doncs, imagineu-vos. I en zones que no són, l'activitat econòmica no és la neu, però que sí que l'activitat econòmica, per exemple, és la fruita, jo no hi entenc perquè no soc pagès, però tinc entès que segons quins fruiters necessiten alguns dies de glaçada per progressar de forma adequada, diguéssim. No? Doncs clar, si també es disminueixen aquests dies de glaçada o desapareixen, perquè aquí són dies que ara actualment tenim, no sé, 10, 12, 15 dies a l'any de glaçada, 20 o 25, i en tenim 10 o 15 menys, en quedaran residuals, 3, 4 o 5. Farà tan menys fred que glaçarà molt poc. Que algú pensava, home, que glaci molt poc, segons com m'estalviarà calefacció. Vale, sí, però pensem en els impactes econòmics i altra manera que té. No? Bueno, pel que fa a la precipitació, això sí que és una cosa també interessant, perquè es diu molt que en el clima futur hi haurà més pluges intenses. Això
corre molt aquest rumor, i la veritat és que sempre que corre, jo sempre dic, prenguem-ho amb precaució perquè les simulacions i les dades objectives i les no ho diuen massa, això. Quants dies es preveu que hi hagi precipitacions amb més de 50 mil·límetres per dia? Si recordeu abans, també 50 mil·límetres és un llindar que podem dir que és una pluja, que en un dia caigui més de 50 ja és una pluja bastant important, una pluja torrencial, podem dir, important. No? Doncs, aquests colors, tot el que és gris vol dir que no es preveu cap canvi rellevant. I el que és verd vol dir un petit augment, probablement només un 25%. És a dir, que si ara passa 3 cops l'any, passarà 4 cops l'any. Vull dir, no estem parlant de grans increments. I els grocs, fins i tot, són disminucions, vull dir, també d'un poc, d'un 25%. Per tant, l'augment que es parla, hi haurà més pluges intenses, més temporals, això no està tan clar. Amb un treball, que aquí no el presento, però que hem fet fa molt poc amb un estudiant, un treball final de màster, vam mirar si hi hauria, en base als models, si hi hauria més temporals de llevant, i tampoc ens sortia. Les projeccions climàtiques de futur, amb aquests models complicats, no ens sortia. Per tant, a vegades es diu això molt alegrement i això no acaba de sortir, o almenys jo no ho acabo de trobar, ni jo ni els col·legues, diguéssim, en models climàtics i mirar les dades amb detall. Bueno, el que sí que, per exemple, que sí que surt, aquest últim ja que presento, és l'augment de la ratxa seca. La ratxa seca vol dir quants dies seguits s'està sense ploure. Quants dies seguits s'està sense ploure, doncs, bueno, la mitjana actual, ara no sabria quina és, però poden ser, no sé, 7, 8, 10, sí, segurament deuen ser 7 o 8 dies de mitjana que està sense ploure. No? O sigui, evidentment, a l'estiu es passa a vegades 30 dies sense ploure, no? Però en canvi, a la primavera, doncs, la seqüència de pluja no puja és molt més ràpida, dos o tres dies. Bueno, tot el que està en groc, tot el que està en groc indica zones on creixerà la longitud dels dies seguits sense ploure. Per tant, hi haurà, diguéssim, una mica més de sequera o més, bueno, menys dies amb pluja. Tant la pluja disminuirà, la pluja plourà menys dies, però tampoc de forma molt torrencial, segons aquesta altra gràfica d'aquí, segons aquestes dades. Bueno, hauria de plegar, no? Potser. De fet, és l'última, però bueno, si me la deixeu, ja que hi soc, ja, si me la deixeu comentar, és trencar una mica el discurs, perquè és acabar amb una mena de comentari o de qüestió que us he dit al començament, no? Que m'agradaria comentar també perquè, amb tot això que he explicat, perquè parlem d'emergència, perquè parlem d'emergència climàtica, no? Perquè hem passat de parlar de canvi climàtic a parlar d'emergència climàtica. Jo entenc que el canvi climàtic és el fenomen. Jo com a físic doncs estudio el fenomen, el canvi climàtic és el que diu, el clima canvia, el canvi climàtic, és un fenomen. Ja està, no hi ha moltes més coses a dir. Bueno, sí, es pot dir per què passa això, ja ho hem dit, perquè els humans emeten gasos i tot això, però, diguéssim, canvi climàtic és una nomenclatura, diguéssim, una manera de denominar un fenomen. El que passa, que sabem per què passa, sabem quines són les causes, més o menys sabem quines poden ser les conseqüències, ja està. Quan hi posem l'emergència, ja hi posem quan parlem d'emergència climàtica ja li donem al fenomen, li donem una connotació de, bueno, això de conseqüències, no? Quines coses pot tenir l'emergència pensant en conseqüències. No? I bueno, també en un article que em va caure a les mans deia això, fem les matemàtiques de l'emergència climàtica, diguéssim. No? Matemàtiques mal fetes, vull dir que em perdonin els que ho són, perquè aquí estem multiplicant coses que no es poden multiplicar, que no tenen ni unitats, i que, bueno, és igual, però el sentit de que així, simbòlicament el que ve dir és: parlem d'emergència perquè hi ha una combinació d'un risc i d'una urgència. Diu, l'emergència, de qualsevol tipus, però la climàtica en particular, és perquè hi ha un risc climàtic i una urgència en actuar, diguéssim. No? I encara aquest risc i aquesta urgència els desenvolupa. No? I diu, també de forma molt simple i molt, diguéssim, esquemàtica i conceptual, no? Aquest risc el podem entendre com que és també un producte, una combinació de la probabilitat de que passi un fenomen advers i del dany que provoca aquest fenomen advers. No? El clima està canviant, és un fenomen que provocarà danys, i podem pensar, quin dany pot provocar? Doncs això, doncs, haurem de desaparèixer les estacions d'esquí del Pirineu perquè no hi haurà fred per mantenir-les. O, com que el nivell de mar pujarà, hi haurà menys superfície de platja, i per tant, els turistes no seran on posar la tovallola, per dir així. Per tant, perdrem ingressos per turisme, no sé, conseqüències. No? Per tant, hi haurà un dany, conseqüència del canvi climàtic, aquest dany té una probabilitat que es produeixi. Quina és la probabilitat de que perdem les estacions d'esquí del Pirineu? No vull alarmar ningú, però jo diria que bastant alta, perquè realment el de la neu serà complicat. Quina és la probabilitat que perdem turistes per culpa del canvi climàtic? Jo aquesta diria que és bastant baixa, perquè si no hi ha platja ja s'estaran a la piscina de l'hotel, diguéssim, no? I a més, la temporada de temperatures altes s'allargarà i, per tant, potser l'estiu farà molta calor, però l'octubre o l'abril també podran venir, diguéssim, no? Per tant,
suposant que s'acabi el de la Covid, també, però bueno, vull dir que però bueno, en total, això el que vol dir és, bueno, hi ha un risc, hi ha un risc que podem composar com una combinació de probabilitat i de dany associat a que passi aquest fenomen, no? I llavors hi ha aquesta urgència que la quantifica, no, quantifica, no, l'expressa en funció de dos temps. El temps que ens queda, aquest T majúscula, fins que realment arribi aquest dany, aquí poso desastre de cometes, no? Aquest dany, aquest problema, quan falta perquè haguem de tancar, i ara poso aquest exemple que espero que ningú el posi després com a titular de res, quan falta perquè haguem de tancar les estacions d'esquí del Pirineu? 20 anys, 25, 30, no sé, els que siguin, 10? És un temps, el temps que ens falta perquè arribi aquest problema, no? I en petit és el temps de reacció, Quant temps trigarà l'acció que prenguem ara per actuar a tenir resultats, no? A frenar aquesta conseqüència, no? O sigui, si ens posem a actuar ara ja, aconseguirem frenar aquest impacte, aconseguirem frenar aquesta conseqüència, no? I llavors el comentari que es fa és, bueno, mentre aquesta T petita sigui més petita que la gran, encara tenim temps, estem a temps, no? De resoldre, no? Si falten 20 anys per la conseqüència i el que puguem fer ara ho podem fer en 10 anys, diguéssim, frenar-ho, resoldre-ho, aturar-ho, encara tenim control, diguéssim, sobre el sistema i podem evitar-ho, diguéssim, no? Quan el temps de reacció, vull dir, el temps que trigarà la nostra reacció a tenir conseqüències, a tenir resultats, ja és més gran que el temps del desastre, ja no podem fer massa res. I en aquest sentit, i ara ho trec de les estacions d'aquí de Pirineu i vaig en global, és una mica el tema del protocol de París. París van dir, entenem, ens posem d'acord que si la temperatura de la Terra augmenta més d'un grau i mig, en global a la Terra, serà un desastre. Dir en portes paraules és aquesta, no? Fins a un grau i mig es pot reorganitzar, es pot canviar alguns conreus, l'aigua que no hi haurà per un lloc hi haurà una altra. Diguéssim, la humanitat, en conjunt, si som solidaris i tot això, podem resistir un canvi climàtic que sigui una temperatura d'un grau i mig. Però si és més d'un grau i mig, no. Això és l'acord de París. No, vol dir que hi hauria molts problemes molt greus. I també diu l'acord de París, per aconseguir que no passi d'aquest grau i mig, hem d'actuar, perquè el que fem ara trigarà uns anys a començar a tenir resultats i a frenar aquesta corba de creixement de les emissions. No? I aquí és on ja quasi estem, en què aquests dos T són gairebé iguals, perquè els climatòlegs estimem que si comencem a reduir les emissions ara, això no notarem que es frena la corba, parlant de corbes, aquesta corba de clima, fins aquí 20 o 25 anys. I d'aquí 20 o 25 anys ja es preveu que la temperatura haurà pujat un grau i mig. Per tant, diguéssim, el temps de reacció i el temps per arribar al desastre, entre cometes, s'estan igualant. I com no actuem molt aviat, ja no hi serem a temps, diguéssim, no hi serem a temps de reaccionar. En aquest sentit, es va començar a posar de moda aquest concepte d'emergència climàtica. És una emergència, és una urgència, hem d'actuar la humanitat ja a reduir les emissions perquè la temperatura d'aquí 25 anys no hagi superat aquest grau i mig que va imposar o que va proposar l'acord de París. Per tant, ara aquí sí que... aquí hi ha uns comentaris finals, però són els que he dit de paraula bàsicament ara, per tant, no cal que els vagi llegint. Gràcies per haver-me escoltat i espero que hagi sigut interessant. I si ja tens alguna pregunta, també estic aquí per mirar de contestar-la. Gràcies.